Bien, c'est qu'on fait assez de trucs. Passe à l'appareil, Hola, bon dia. Som el 23, estem a la plaça de Catalunya a Perpinyà. Què passa? Manifesteu? Volem alertar la gent i tota la gent que està aquí justament per consumir pels regals de Nadal, alertar del consum excessiu que es fan durant aquestes festes i subratllar que aquestes festes són prefabricades, que ens manipulen perquè comprem cada cop més i fent creure que així ens fem més feliços i que guanyem més consumim, més sem feliços. I nosaltres pensem que això no és veritat i doncs per això volem alertar. És una manifestació improvisada entre amics o...? No, es tracta de la jove organització Maulets, que s'acaba de formar aquí a Catalunya Nord. Està present a tots els països catalans i d'aquí molt poc, de fet és el primer acte d'aquesta organització juvenil que és independentista i revolucionària. I doncs què feu? I doncs bé, repartim alguns díptics, hem fet algunes pancartes que de seguida ens van treure i doncs el Pare Nadal ens ha encadenat i això doncs és tot un símbol d'aquesta opressió que vivim durant les festes. Suposo que potser no serà pas la darrera actuació? No, és la primera. És la primera. Ja auguro moltes actuacions amb Maulets a tots nivells. És la presentació avui de l'Assemblea de Maulets del Rosselló i que, per tant, l'Assemblea funcionarà a partir d'ara regularment i farà actes diversos. Bé, moltes gràcies.